Doncs va, vinga, s'ha de comentar el que va passar fa just unes hores al canal de YouTube de l'Ibai, La xerradeta amb Rosalia. Yo no soy ni de tu bizcochito, pero tengo todo lo que tiene delito. Es que ens encanta. Va, vinga. Rau i Rosalia junts per parlar d'ells mateixos i del seu nou EP de 3 cançons que treuen aquest divendres 24 de març, vale? La pregunta sobretot això, Berta, i amb la que començarem, és si hi havia possible col·labo entre Rosalia i Rau Alejandro. Vale, d'això només fa 18 dies que se'n va parlar i és que no va ser una notícia que a nosaltres ens caigués del cel. I hi havia moltes pistes, com l'altre dia que ho vam dir. Evidentment, i a més que ells molts cops parlaven de que havien anat a l'estudi junts i que es passaven hores, i de fet es van enamorar a l'estudi. Sí. Van començar a conèixer-se a l'estudi i allà van adonar-se, doncs... Bueno, potser en parles, no, d'això? Bueno, quan realitat, la Rosalia ho explica. No, però en realitat, o sigui, a l'estudi no es van enamorar, es van anar enamorant abans. Que no, que es van anar enamorant a l'estudi, en plan, van quedar per fer música junts i allà van adonar-se de que en la música s'entenien i també s'entenien en altres aspectes de la vida. Sí. Vale, però jo no home, no això. Ho sé, no ho sé on devien follar. Ara tinc clar que follen a qualsevol lloc. Home, tia, però és que... Perquè deuen passar-se el dia... No, és que hem vist en aquesta entrevista que s'ha fet amb l'Ibai, que s'estimen, i tela, eh? Però no penses que... Jo és que els veig i dic... Em passa una mica com va dir la Juliana, en plan, no concebeixo la seva relació, no me'ls imagino com una parella normal i corrent, en plan, al sofà, mirant crims. Ai, tia, sí. O no m'imagino una conversa, de què deuen parlar? Ho penso tants cops. En canvi, me'ls imagino molt follant. Jo no, jo me'ls imagino que flipes follant, però també me'ls imagino compartint vida normal i corrent. Si no te'n recordes quan es regalaven roses per Sant Jordi, quan estaven també fent una miqueta de motocross, quan s'estaven coneixent, tia... Bueno, ella ensenyant-lo a parlar una miqueta en català, tal, no sé què... I ell... les paraules de Puerto Rico... Clar, total, és que tal qual... Bueno, d'això parlarem avui. És que l'altre dia, abans que hi hagués aquesta entrevista fa un dia amb l'Ibai, va haver-hi una prèvia d'Ibai amb Rau Alejandro que van sortir junts a comprar roba per Barcelona. Ho sabies, això? No! Vale, doncs per Passeig de Gràcia estaven comprant fucking roba juntets perquè l'Ibai li va dir escolta'm, Rau, canviem una miqueta l'estyle, que últimament sempre vaig molt bàsic, tal, no sé, vestir, i flow, Rau Alejandro va venir el tio i va dir bueno, vamos, ve, mera, i va, i tal, no sé què, no sé quan. I aquí els teníem els dos, quan, de fet, després de comprar roba, bueno, sorgeix la pregunta de si hi hauria en algun moment una possible col·labo per fi ja amb Rosalia. Això només fa 18 dies, tirem-ho. ¿Qué te gustaría hacer este año, Rau? Nada, estamos de tour este año, contento con el tour. Creo que voy a sacar otro disco también. Con Rosalía te piden mucho que hagas... Sí, sí, le va a pusar Rau. Es que están locos. ¿Nunca habéis hecho nada juntos? Nunca. Oficialmente no, hemos estado en el estudio como que trabajando así, ayudándonos mutuamente, ya. Pues somos pareja y... ¿Y crees que 2023 es el año de Rau Alejandro por Rosalía? Desde un principio siempre como que separamos nuestras carreras y el trabajo y como que nos enfocamos más en nosotros. Tú notas mucho que en redes sociales te insisten con este tema, ¿no? Claro, yo creo que cuando sea el momento ideal, ¿no? Y cuando se dé, va a ser muy especial. Ya llevamos ya casi 4 años juntos. ¿Lleváis casi 4 años ya? ¿Veus? ¿Cómo pasa el tiempo, eh? ¿Cómo pasa el tiempo? Tratamos de no ser esa típica pareja. ¿Qui és el de l'esquerra, Xenio? O sea, que se enamore al otro día. Bueno, és un altre col·lega de l'Ibai o del Rau. Mira, aquí estaven, en el cotxe, s'estaven dient, bueno, no, no sé si hi haurà una col·labo o tal, no sé què, no sé quan, bueno... Ho dissimulava bé, ell. Però és que, increïblement bé, perquè és que de cop i volta entrem ja nosaltres en matèria, que el 13 de març surt aquesta promo. Clar, les dues fotografies de Rau i Rosi i després les 3 cançons que faran. Una per cada any que han estat junts fins ara. Ara van al quart any junts. Llavors, la primera serà Beso, la segona serà Vampiros i la tercera serà Promesa. Llavors, què és el que realment estan fent Rau Alejandro i Rosalía amb aquest EP de només 3 cançons? Li explicaven així a l'Ibai. ¿Qué es exactamente lo que estáis haciendo juntos? Son 3 canciones. 3 años, 3 canciones. ¿Habíais empezado hace un año ya con este proyecto? O sea, ¿lo habíais pensado? Lo habíamos, sí, lo habíamos como que pensado hacer. Ya teníamos planes de que, mira, yo creo que es hora de coger este año para prepararnos para el próximo. Yo creo que es el indicado.
Es que claro, a ver, después de tres años estar yendo al estudio, pero nunca ponernos realmente a hacer una canción, ya era hora, yo creo, ¿no? De decir, venga. Mucho tiempo. Sí. Pero bueno, yo creo que siempre nosotros pusimos nuestra relación por delante, meternos en el estudio, empezar a hacer un proyecto cuando estábamos empezando una ¿veus? Relación. Decíamos, claro. No sé si... Yo creo que aquí mejor està, vale, tallem una miqueta. I és que parlem de que van ser molt estrategues, van ser molt llestos i van ser molt genuïns, perquè al cap i a la fi el que volien era centrar-se cadascuna en les seves pròpies carreres, sí, i l'amor, deixar-ho a casa. I ja vindrà aquesta col·labo, perquè hi ha molts artistes que comencen fent col·labos amb aquella persona, després ho deixen i pff, tot queda allà, i què és? Simplement horror vacui, tot és buit, és fastigós, i aquests, després de basar el seu amor en tot plegat, tenen alguna a explicar. I que realment se'ls veu, que és el que has dit tu, en plan superenamorats, clar, després en la part en la que expliquen que s'han tatuat tants cops, sí, mútuament, raó, és que raó, són sí, tan macos, de debò, bueno, jo sí, és que els estimo moltíssim. Els estimem que flipes, però és que també volem saber de què van les cançons, perquè surten sí, ja aquest divendres 24. Aviam, de què aniran, Rosy i Rau? Estas canciones que vais a sacar, ¿cuentan una historia o no tienen nada que ver entre ellas? Para mí tienen que ver, yo creo. Si escuchas el proyecto completo, yo creo que podrían entenderse las canciones como fases del amor. Una de las canciones tiene que ver más con el pasado y otra con el presente y otra con el futuro, como que yeah, con intenciones o con cosas que hayan pasado. Entonces creo que sí, que tienen estructura. Cuando lo escuché creo que te vas a dar cuenta de, ok, sí, ya sé por qué pusieron esta primero, esta segunda y esta después. Vale, tot té una intenció, i és que, vale, també tenim el vídeo en exclusiva de com seran les cançons, vale? Perquè també asseguren que dues de les tres cançons sonaran a les discoteques perquè tenen més flow reggaetonero, però diuen que hi ha un bolero i que també, si li fan un remix, també podria sonar, així que... Yo creo que hay una que es más exótica. Pero para mí las tres son exóticas. Pero... Bueno, las tres, el proyecto en sí es exótico. Pero bueno, yo creo que hay una que es especial, yo creo, porque no es un género que se haga tan habitualmente hoy en día. Un bolero. Ah, bueno, he inspirado en bolero, vale, inspirado como en ese vibe. ¿Y exótico te refieres a nivel hentai de algo como así más no, no, más como que a lo mejor no sería el género, sí, como algo que no se esperaría que fuéramos a hacer eso, ¿no? Y que dentro de nuestra relación, o sea, nos marca mucho porque escuchamos mucho bolero en casa. Cocinando, siempre estoy cocinando y pongo boleros en plan. ¿Veus, Berta? Y el bolero es como un género... Sí, es así. És un bolero romàntico, i és que cuinen i fan totes aquestes cosetes ells dos junts, saps? Al final parlen, al final conviuen, al final existeixen. Home, jo ja sé que parlen, si no, no aguantes 4 anys, pots follar molt, però 4 anys convivint amb una persona amb la que no parles és una manera de que dic, no es deuen haver enamorat per converses intel·lectuals, s'han enamorat per altres coses, no passa res, t'enamores per diferents dies. Rosalía és un geni de la nostra generació a nivell producció i a nivell artístic. Sí, però ell... Bueno, pues està aprenent, és que ell el veig, està aprenent de la millor. El veig sexy, punt. No, no veig res més en ell. Hi ha molts prejutjaments sobre Rauw Alejandro i d'això parlarem, però és que, exclusiva mundial, hi haurà videoclip. Pensaban que eras un bad boy. Claro. Es que yo cuando te conocí también, a lo mejor yo no, yo pensaba que de como tú eras de una manera y luego tú me sorprendiste. Yo también pienso igual que tú, Rosalía. ¿Me entiendes? Es como que sí, es verdad, Raúl, que parece prejuzgándote, parece que vas a hacer ghosting un poco. Sí. Parece, Rosalía, que un poquito bad boy era. Yo tenía la fe perdida en la masculinidad y fue conocerte y me cambió un poco la situación, ¿eh? Bueno, aquí ho veiem, veus? Tothom jutjant a Rauw Alejandro, pobre home, tal, no sé què, no sé quan. Ell és un trosset de pa, al final com una motomami. Malota por fuera y buenaza por dentro, sí, tia. És que és això, no l'has parit motomami? Així que, motopapi oficial, hem de dir que sí, tindran també, com a coti-coti, videoclip de Besto Vampiros i Promesa. I és que, escolta'm, una de les coses que més ens agrada és quan comencen aquest tipus de coti-cotis que acabem de veure, i és que... Rosalía també té temps per opinar de les seves relacions passades, i és que comencen les pollites a fer tan gana quan li diu a Rauw Alejandro, com hem escoltat o com ara escoltarem, que ell es va enamorar de que no tenia masculinitat tòxica, saps? Sí. I que ella està molt contenta amb el que té ara perquè havia deixat de creure en la masculinitat. Yo, los hombres que tenía a mi alrededor durante mi vida, yo sentía que eran muy emotionally unavailable. Tú, para mí, fuiste como la primera vez que yo no sentí eso. Sentía que tú no tenías miedo de querer y ser querido. Madre mía, qué profunda me he puesto. Madre mía, las cosas súper vergonzosas. Me apetece una sopa y ir a la cama, ¿eh? Me apetece una sopa, bueno, una ya, sopa y soñar. ¡Qué bonito! Un pico, te han pedido un pico.
Bueno, per fi, Ibai Llanos no va tapar cap pico més en pantalla i els van posar perfectament perquè no tapés absolutament res, però el que sí que va tornar a tapar Ibai Llanos va ser el tatu que Rosalía té de Raúl Alejandro aquí, tio. És en plan, ja basta, tio. És que de debò, com pots tapar tantes coses, cabron, tio? És que ens ho treu tot, ens ho treu tot. Ells dos ens ho donen tot. I l'Ibai, tio, és que sense vol... Sense voler-ho, el pitjor de tot. Sí, t'ho juro. Sí. És que vol generar hype. Sí. Va, vinga, que de cop i volta es van posar a parlar una miqueta de català i és que així els veiem a l'Ibai i a Raúl Alejandro parlant en català. Hablas catalán, ¿eh? Mira, es que él habla catalán. No, pero tengo acento, no hablo. Tú lo hablas, parlas muy bien. No, una miqueta, pero no puc más. Yo no puc. Baby, tú también. No, pero una miqueta se sabe lo él sabe decir. Una miqueta, sí, una miqueta, la única palabra que sé. Y te estimo, también lo sabes. Vamos allá, en catalán, que sí. Gracias. Somi. Som-hi. Veus, sap dir som-hi? Som-hi és com let's go, som-hi. Let's go, doncs va, vinga, aquí els veiem els dos, xerrar, i és que ara li preguntava a l'Ibai i a la Rosalía, tu parles català a casa teva? Sí. I ella li deia, sí, és que jo parlo a casa meva català de tota la vida. Diu l'altre, hombre, claro, yo tuve que aprender un poquito de català, mira, porque si no mi suegra... Diu, mira, a lo mejor me estaban criticando, ¿sabes? Sí. O sigui, vaya crack, no, feia la broma. Que t'adones que li diu al... L'Ibai li diu a la Rosalía, claro, eres de Catalunya, i diu ella, sí, del Baix Llobregat, i diu, li diu l'Ibai, ah, sí, del Valle Llobregat. Sí. Valle. Bueno, és igual. Sí, ja, ja, ja. Em va fer molta gràcia aquest detall. Al cap i a la fi, vam parlar d'horòscops i és que també... Sí. Vam tenir titulars... Que ell diu Capricornio el mejor. Total, ja. Nosaltres estàvem una miqueta traquilèctiques, vale? Rosi és Balança, Ibai és Aries, Raúl Alejandro és Capricorn i és que després ens van deixar últim titular. Ja el tirem? No el tirem, no podem tirar-lo. Digue'l. Vale, el vídeo no, però tenim el titular, vale? I és que Raúl Alejandro i Rosalía li van preguntar a l'Ibai si l'any vinent podrien estar a la Kings League. Ah, és veritat. Sí, tia. Això va passar, llavors un fort aplaudiment per a aquestes persones perquè tota Catalunya i tot el món està esperant veure la Rosalía amb la samarreta de Moto Mami número 1 jugar a la Queens League i a Raúl Alejandro també fer una aparició estel·lar a la Kings League. I amb això acabem. Fort aplaudiment, ok? Aquí teníeu la gran i flamant entrevista a aquestes dues persones i nosaltres us l'hem comentat i us l'hem portat aquí tota detallada. Molt ben fet, Xenia Casado. Això és el Loft compartit de Catalunya. Què onda, Lofties? Moltíssima atenció. Si voleu veure el programa sencer en vídeo, busqueu el videopodcast a Spotify. I moltíssim més contingut inèdit que podreu trobar a través de les nostres xarxes. @lofticat. Molt de loft. Mua.